Nosaltres ens vam comprometre a la Diputació de Barcelona que el dia 19 de gener del 2019 obriríem el pont de Can Moles. De fet, l'adjudicació d'obres i l'empresa que va tindre l'adjudicació, el termini és perquè les obres de remodelació del pont de Can Moles acabessin el 19 de gener del 2019. És de les poques ocasions en què tots els astres se'ns han posat alineats, perquè normalment les obres es solen retrasar i no que guanyem temps, sinó que al contrari, sempre se'ns solen haver de tindre amb més temps. En aquest cas ens ha anat molt més bé del previst i hem pogut escurçar fins a 4 mesos les obres del pont de Can Moles. En un pressupost que inicialment era de 2.050.000 euros i que finalment hem pogut adjudicar amb 1.119.000 euros que aporta la Diputació de Barcelona d'una forma íntegra. L'Ajuntament de Manlleu, en aquest cas, no ha tingut que posar-hi recursos propis perquè el pont de Can Moles patrimonialment és de la Diputació de Barcelona. Nosaltres no és per caprici que realitzéssim aquesta actuació, com vam dir en el seu moment, sinó que era per una necessitat de seguretat viària. Les baranes del pont no complien amb els estàndards tècnics que han de tindre perquè cap impacte d'un vehicle caigui a l'alta baix del pont. Per això és com ho hem explicat amb els veïns i veïnes. Com sabeu, hem fet una cosa típica, que és que obríem avui el trànsit al pont de Can Moles. Hem trobat tot de veïns i veïnes que ho venien a veure i hem cregut oportú amb l'alcalde de Manlleu de poder-hi fer una explicació. La valoració és molt positiva, ens implica molt. Tal com ha dit el diputat, amb aquest pont hi passen 16.000 vehicles diaris. És una via de comunicació importantíssima, vital, per nosaltres, que s'havia d'arreglar, tal com s'havia dit per part tècnica, hi havia defectes importants al pont i calia fer una reestructuració a fons. Això ens ha implicat unes molèsties evidents amb els veïns del barri de Vista Alegre, però creiem que entre la feina que ha fet els tècnics de la Diputació, dels quals estem molt agraïts, tant la part tècnica com la part d'administració, el gerent, sobretot el diputat, agrair també l'empresa que s'ha emportat molt bé.